Bon dia, avui tenim un oratge ben diferent entre el nord i el sud de la Comunitat Valenciana. Al nord està bufant vent de mestral, tenim el cel pràcticament lliure de núvols, mentre que al sud hem tingut vents més d'origen marítim, de llevant, de gregal, amb algunes ratxes moderades que han aportat nuvolositat al llarg de la nit matinada i que fins i tot en punts de la Marina, del Comtat, però sobretot a la Marina, han deixat algun ruixat de certa entitat. Veurem a les imatges del satèl·lit Meteosat eixos núvols com eren més actius a la mar, tocaven de refiló punts de la Marina, concretament a Xàbia. Ara veurem, han descarregat precipitacions al voltant dels 15 litres per metre quadrat. A la resta, el cel pràcticament ras. Apenes una franjeta de núvols ha passejat entre el sud de Castelló i el nord de València. I tenim núvols mitjans i alts que entren des de Múrcia i que deixaran el cel prou ennuvolat avui, o almenys parcialment cobert, a la meitat sud de la comunitat. Els registres de precipitació, apenes destacar això, 15, 16, 18 litres per metre quadrat que ha caigut al terme municipal de Xàbia, 5 litres en punts com ara la zona de la platja de Pego, cap al sud a Benitatxell, i en punts com a la població de Pego han caigut 2 litres i ja acaba el Comtat o l'Alcoià, apenes 1.000 litres per metre quadrat caia al cim del Menejador a la Font Roja i 1 litre a Penàguila. Les temperatures mínimes han baixat al nord, situant-se al voltant de 5, 6, 7, 8 o 9 graus. En canvi, al centre i sobretot cap al sud, les temperatures s'han mantingut o fins i tot han pujat en punts de la costa. Bàsicament, les temperatures han quedat com les d'ahir, entre els 15 i els 18 o 19 graus que han registrat al sud d'Alacant i en punts de l'interior d'Alacant, de València o les comarques centrals de Castelló, temperatures entre els 10 i els 14 graus. Demà, un dia marcat per l'estabilitat pràcticament absoluta, encara de matí podem tindre algunes ratxetes que fins i tot podrien ser moderades al nord de Castelló de Mestral, el vent quedarà fluix al sud, la mar anirà calmant-se, apenes tindrem alguns nuvolets en punts de la costa del centre i del sud de la comunitat. El fet de que el cel estigui més lliure de núvols farà que les temperatures tinguin tendència a baixar per la nit, però pujaran durant el dia, perquè el vent anirà calmant, tindrem vents fluixos, de xaloc, entraran les brises a partir de migdia i de nou a poc tenir podem tindre alguns núvols en zones de litoral. Les temperatures màximes i mínimes previstes per demà, les mínimes amb tendència a la baixa, les màximes amb tendència a pujar. Les temperatures tocaran els 25 graus perfectament en moltes zones de litoral o a les comarques més centrals i s'acostaran els 20 graus a les zones de més al nord interior de la comunitat. Situació meteorològica que continua marcada per l'estabilitat de cara a dijous, on les temperatures encara podien pujar, especialment al centre del dia, amb vents fluixos de xaloc, algunes boirines, alguns nuvolets en començar i en acabar el dia, i sembla que divendres serà un dia de trànsit entre l'oratge estable de demà, de després demà, i la inestabilització de l'oratge i la baixada de temperatures que confirmem i esperem per al cap de setmana. Divendres començarem el dia amb sol, a partir de la vesprada o a poqueta nit tindrem més núvols i començarà a bufar el vent de mestral al nord de la comunitat. Divendres no patiran massa canvi les temperatures, però atenció dissabte, perquè tenim entrada molt marcada de vents de mestral, el pas d'un front de núvols de nord cap al sud de la comunitat, que portarà ruixats que en principi seran de caràcter dèbil, afectaran preferentment les zones de més al nord de la comunitat, això sí, destacar la important baixada de temperatures, que fins i tot faria que poguérem veure algun floquet de neu per damunt dels 1.200 o dels 1.300 metres.